Jo em dic Pasqual Fernández Punyanosa. I va néixer on? Vaig néixer a la província de Múrcia, Sagín. Quin any? El 1932, el 27 de setembre del 1932. Què en recordo de la seva infància? De la meva infància recordo molt poca cosa, perquè vaig venir a l'edat de 8 anys aquí a Mataró. I esclar, la meva infància ha sigut més aviat a la ciutat de Mataró. Arriba aquí a Mataró i va a l'escola? No, el meu pare va començar a treballar al Pantano de Sau, que va ser quan es va començar a treballar, i jo tinc dues germanes, una més gran que jo, i una altra més petita, i llavors em toca anar treballant a mi perquè el meu pare té un accident i queda cego durant 3 mesos. I llavors se li talla un dit i, esclar, com jo era el noi, pues, vaig començar a treballar a feines així que em donaven el que volien, i tenia 8 anys. No. A treballar així, coses que encomanaven, més aviat per ajudar la família. El meu pare se separa de la meva mare no s'abandona, i el meu pare, esclar, en 3 mesos sec que va quedar, i tot això, pues, ho van passar una mica malament. I llavors, a 12 anys, entro al Font del Vi a treballar. I en el Font del Vi, esclar, quan venien els inspectors, llavors, com no tenia els 14 anys, que era l'edat que d'allò, llavors m'amagaven fins que vaig tenir 14 anys. Vaig continuar treballant al Font del Vidre i a los 17 anys ja era vidrier. Vaig començar d'aprenent, que llavors hi havia molts aprenents al forn, i des que vaig arribar a ser vidrier. Vaig ser fundidor amb 16 anys per guanyar-me una pesseta perquè a casa no necessitava. I a 17 anys vaig començar a fer bombeteja. Tot això en la fàbrica que hi havia? El Rierot, que avui és la plaça del Font del Vidre. Que tot això eren unes gandilles, i allà quan tenia 12 anys pues, venien els inspectors de treball i llavors ens amagaven allà perquè no teníem l'edat de 14 anys. Sí, més de 3 i més de 4, hi havia nois. Després, com allà van tenir la sort, per mi, com havia deixat els estudis, com ja li he dit, a l'edat de 8 anys, perquè allà a Sagín, a la província de Múrcia, vaig anar a les escoles dels frares, de franciscanos, i llavors el Font del Vidre va fer una escola de nit. O sigui que després de treballar a les 8 hores, els aprenents no es feien anar a treballar al carrer Sant Agustí, que hi havia el senyor García, que era un mestre que ens donava classes al Font del Vidre, als aprenents del Font del Vidre. I allà vaig tenir la sort de començar a saber el que era escriure, la lectura i tot això. A los 19 anys allà hi havíem format un grup de cultura, en el Font del Vidre. Teníem una sala molt espaiosa i molt bé, i vaig entrar en el grup de cultura, perquè a mi sóc un aficionat de la lectura i sempre m'havia agradat. I esclar, això em va servir d'anar a l'escola per començar a aprendre i escriure una mica i tot això. Però d'estudis tinc els del carrer. Estudis... Vas viure la guerra? Sí, la vaig viure, al poble. Jo vaig venir aquí l'any 40. Què en recordo? Bueno, de la guerra recordo moltes coses. Per exemple, jo tinc dues germanes, com he dit al principi, que van néixer a Narbonne, a França. I el meu pare va arribar aquí, perquè el meu pare també era del poble, però la meva mare era de Terrassa. O sigui que van venir aquí i el meu pare, jo em vaig barallar amb una criatura,
com jo, perquè tenia 4 o 5 anys, i el seu pare era de règim que havia fet la revolució, o sigui, els franquistes, per parlar clar. I em vaig veure allà i llavors van denunciar el meu pare i el van tenir 3 anys al penal de Cartagena. 3 anys, fins que es va acabar la guerra, l'any 37 el van agafar i el van posar allà. I llavors, quan el meu pare va sortir, va dir, pues, aquí sempre estaré marcat, pues, anem cap a Catalunya. I llavors aquí a Catalunya va començar a treballar de pagès, fins que es va fer l'obra del Pantano de Sau, que allà va començar. I ell, com a de petit també havia treballat a la mina, d'allà a Cartagena, a les mines. I llavors era d'aquells que quan un barranc d'aquells no explotava, anava a mirar per què no explotava. I llavors va coincidir, com que va anar a mirar, va ser quan va quedar cego els 3 mesos i el dit se li va amputar. I llavors, al fons del vidre, vaig treballar fins a l'edat de 28 anys. A 20 anys em vaig casar i vaig tenir dues filles que són nascudes aquí a Mataró, i com veia la impossibilitat de donar-li uns estudis que jo no havia tingut, per sort o per desgràcia, crec que per desgràcia més que sort, llavors va sortir una demanda de vidriers per a Bèlgica. I llavors ens van citar en l'hotel de Barcelona, l'hotel molt famós, va venir un belga i ens va cridar. I ens va dir, si veniu, necessitem especialistes de vidre, de bombetes, però bombetes americanes. Però esclar, com nosaltres havíem viscut tot el procés de fer bombetes, tant de petita com de grossa, com mitjana, com hasta aquests faros que portaven els barcos i tot això, pues, esclar, nosaltres vam dir, sí, nosaltres. I van marxar 3, van marxar 8, però en dues o tres tandes, perquè ens va dir, no vull que m'enganyeu, perquè si vosaltres no sou vidriers, jo els envio cap aquí directament. I llavors van marxar i els va dir, jo els donaré casa i correreu el jornal que teniu aquí. Sí, però nosaltres tenim dues criatures, una que tenia 2 anys, això era el 60, i l'altre que ja tenia 7. I diu, no, col·legis i tot el tindreu pagat. I van marxar, i esclar, allò que et trobes, que jo me'n vaig adaptar molt bé, perquè esclar, jo treballava 7 hores, i després pues, el director ens va dir, vosaltres, com sou llatins, tindreu d'anar a una escola a aprendre francès, perquè nosaltres estàvem al cantó flamenc. I esclar, hi havia aquella tírria dels flamencs i francofons. Jolín. I bueno, ja me'n cuidaré jo. I vam anar a l'escola de nit, perquè treballàvem de 7 a 3 de la tarda. I llavors diu, ja me'n cuidaré jo. I vam anar a l'escola per aprendre francès. I esclar, les criatures de seguida van agafar el flamenc. El flamenc i el francès que era d'allò. I va ser la nostra sort, però la meva dona no es va adaptar mai. La meva dona no es va adaptar mai. Però la gran, que tenia 7 anys, en 3 mesos va agafar el flamenc. I esclar, va ser la salvació de sa mare per anar a comprar, perquè tenies d'anar. I el director de l'escola de nit ens va dir, diu, no us preocupeu, diu, perquè vosaltres siguem catalans, hi ha moltes paraules del català que el francès se n'entén. I aquesta gent, tots, n'aprenen el francès, el que passa és que no volen parlar-lo, perquè com hi ha aquesta disputa del baló i del flamenc, no volen, però si vosaltres li parleu en català moltes coses hi pensar. Ell ens va fer comparacions, per exemple, la mamà, la mer i
tot això, pues, nos va anar molt bé i vam aprendre francès allà bastant. Almenys per explicar-nos. Diu, el flamenc, a còpia de dies ja vindrà. Parlant amb la gent, els companys de treball i tot això, pues, és clar, va estar bé. Però com, quan la gran va tenir 17 anys, que va ser la primera, que ja tenia la beca per anar a la Universitat de Lupin, aquella va dir, perquè és clar, a casa ha hagut sempre, sempre les decisions entre tots quatre. L'última paraula la tenia el pare, però la mare i les filles també, cada vegada que es feien gran, intervenien amb els centres de casa. Un dia ens diu, papa, diu, vull parlar amb vosaltres. Dic, què passa? Que tens algun problema? Diu, Faustina, dic, què tens? Diu, no, diu, no, papa, diu, jo ho sento molt, diu, però jo no me'n vull quedar aquí a Bèlgica. Dic, cony, Faustina, que t'has criat aquí. Dic, i ara nosaltres què fem? Nosaltres ja tenim 39 anys, jo 39 anys, i ta mare en té 43, dic, escolta, i tu ara tens tot pagat per anar a la Universitat de Louvain. Dic, què? No, no, papa, jo no em vull casar aquí ni em vull quedar aquí. Però és que va saltar la petita, que tenia ja 12 anys, i va dir, ah, quan jo arribi a l'edat de la meva teta, no, jo tampoc em vull quedar aquí. Llavors, esclar, jo vaig dir a la dona, mira, què fem? Si per un dia de demà ens hem de quedar nosaltres sols aquí, no, eh? Perquè tenim dues filles i les perdrem. I la gran va dir, diu, jo me n'aniré primer. I llavors ja miraré, llavors em va venir primer i va entrar a treballar a Can Gasol. Però ella era molt inquieta i, com, i sap 5 idiomes i els escriu, va posar un anunci a La Vanguardia. Esclar, de seguida la van agafar, li van fer una entrevista al Banc Saragossà, pel Departament de Moneda Estrangera, i encara treballa. Encara treballa en el Banc Saragossà. Ja es va casar amb un xicot de Barcelona i ara ella va demanar el trasllat aquí perquè ha quedat viuda i està aquí, el, que ara l'ha comprat el Banc Barclays de Anglaterra. I vostè, sí. Llavors fan una, un segon canvi de vivenda. Sí, però... Havien passat de Mataró cap a Bèlgica i de Bèlgica... Cap a Mataró. Cap a Mataró. Cap a Mataró. Però amb la condició que el dueño de la fàbrica, Sidney de Bèlgica, ens va pagar els viatges. Primer vam marxar nosaltres un mes. I llavors vam venir a buscar les dones i les criatures amb un camió i ens van pagar tot el trasllat de mobles i tot. Tot, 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 tot. I vam estrenar dues cases en allà, dos matrimonis, un xicot de Mataró que ara per desgràcia és mort, i jo vam estrenar dues cases noves, que llavors ens va dir, bueno, jo no els pagaré tot el lloguer, però vosaltres pagareu la meitat. I vam estar, bueno, molt bé, molt bé, molt bé. I esclar, com va veure que nosaltres, si ens posàvem un motllo petit, ho fèiem el petit. Si ens posàvem un de gros, ho fèiem el gros. I els belgues només que sabien fer un. Vostè dirà com van quedar. Van dir, llavors ens van començar a agafar una mica de tírria, d'allò. Però el director que hi havia es va dir, no, no, jo vull que vosaltres aprengueu el que fan ells. Perquè vosaltres esteu dedicats només que un motllo d'això. I quan els treuen d'aquí ja no sabeu per res. I ells els puc posar tots els motllos que vull. I al final ho van comprendre i va haver una vaga política en allà i nosaltres vam dir, si no entren ells, nosaltres tampoc. Perquè només que vam arribar a la porta a les 7 del matí van començar a dir Sponsflieger, Sponsflieger, mosca borinera, en flamenc. I aquesta gent, què passa? És clar, perquè allà, en el moment que vam entrar, ja te tenies d'estar sindicat, perquè si no, no tens dret a treballar. I clar, nosaltres no vam dir, pues, si no entren ells, nosaltres tampoc entrem, perquè aquí ja se li deia, nosaltres no estem acostumats de vagues ni punyetes. Diu, no, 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 ens quedem aquí. Oh, molt bé, llavors molt bé. I va venir el secretari del sindicat que nosaltres estàvem i va dir, bueno, jo ja negociaré per vosaltres
a veure què diu el dueño. I el dueño li va dir, diu, mira, diu, jo tinc el forn, que lo tinc carregat el vidre, i el vidre s'ha de buidar. Si a mi no m'entren a treballar els espanyols, os foto, clar, com vam anar en contracte de 3 anys, os foto a la frontera. Diu, home, que tenen la família aquí i tot i tal. Bueno, si entren els espanyols, demà jo no posaré vidre, però si aquest que jo tinc, no vull perdre. Llavors va parlar amb els belgues, nosaltres encara no en teníem, i va dir, mirau el que hi ha, va parlar amb els belgues i els belgues van dir, no, que no entri, que no entri, que nosaltres ens quedarem a les filles d'aquest o les filles d'aquest, mentre que ho necessitin. I ell va dir, no, diu, però hi ha el problema aquest del vidre, que això val molts diners. I llavors no els van deixar entrar aquell dia. I llavors ja els altres dies nosaltres vaga també. I llavors els van guanyar. D'aquesta manera, llavors van dir, cony, ells han seguit la vaga que nosaltres volíem fer. I que van fer. Era per canviar el govern i nosaltres no teníem més idea, perquè aquí llavors no hi havia llibertat de cap classe. I ens van trobar que no sabien ni per on te tirar, i tampoc sabien si era política o no era política. I llavors el secretari de la UGT d'allà, de la UVM, que era un espanyol, que quan la guerra d'aquí va marxar de petit, de 4 anys, era el secretari general d'Abraham Ruiz, es deia, es diu, si està bé. I llavors ens va cridar i ens va dir, vosaltres cobrareu, com ho pagueu sindicat i esteu sindicats, cobrareu cada dia de vaga. I vam estar 5 o 6 dies de vaga fins que quan digui no. O sigui que va ser una experiència per nosaltres, perquè hi havia de més gran que jo, però jo tenia 29 anys, llavors ja portava un any allà, però n'hi havia de més joves també que jo. Esclar, nosaltres, vaga, què vol dir això? Sí, jo sempre he pertanyut al PSOE i me'n vaig afiliar allà, a Bèlgica, en la casa de García Lorca, que tenen allà una casa, bueno, fantàstica, de teatre i de tot. Allà em vaig afiliar al PSOE i després aquí a Catalunya, doncs clar, em vaig treure al PSC. Llavors, quan torno, en l'any 71, que torno, bueno, vinc de vacances, però vinc en el plan de que la meva filla ja ha estat un any aquí, he vingut en el 69 i han comprat un pis. Bueno, han donat l'entrada perquè ho van pagar en 8 anys. I busco feina. La meva filla ja està en el banc, perquè aquí Can Gasol va estar uns 3 mesos, busco feina, i això sí, trobo feina a Can Baró. Unes màquines que aquí no estaven gaire d'allò, i com jo allà a Bèlgica ja havia canviat de feina, perquè el vidrier, fins a quan és jove, és un treball molt bo, és molt ràpid, però quan comences a tenir 35 o 40 anys, sempre bufant, arribes allà que comences a fluixar. I quan vaig fer els 3 anys de contracte, llavors van dir per fer un altre. I aquest Abraham Ruiz no va dir, no firmeu cap contracte més, diu, perquè sempre estareu agafats. I, sin embargo, ara teniu, vosaltres continueu treballant a la fàbrica. I automàticament no sereu contractats, sinó sereu residents en el país. Llavors ja no els poden fer fort. I esclar, com ell ens va ajudar bastant, vinc de vacances en tot el mes d'agost i demano feina, ja amb 39 anys que tenia, demano feina a Can Marot. A Can Marot treballo i quan aquestes màquines d'acabar els textils, que es deien, doncs començo treballant allà i ho vaig passar bé. Llavors va venir un altre empresari
i em diu, quan guanyes aquí? Llavors guanyaven 2.500 pessetes a la setmana. I em diu, jo t'ofereixo, jo vaig a posar una màquina d'aquestes i jo t'ofereixo 5.000 pessetes. I a més, em tindràs de fer hores. I dic, ui, és el doble, val la pena. I així si me'n vaig anar a la Casa Marot, me'n vaig anar al carrer Pacheco, Agustins Fernández, que tenen estampació i tenen màquines d'aquestes d'acabats, i allà vaig estar fins que em vaig retirar, als 64 anys. La seva cultura catalana, encara que de petit ni de Múrcia, però penso que té una cultura catalana, la seva cultura catalana com afecta a les tradicions i les festes? I aquest fet d'anar a un altre país i de tornar, les festes de família se celebren igual, No. Allà el Nadal el vam imposar nosaltres perquè érem vuit catalans, vuit de Mataró. Eren. El Nadal no, allà se celebra més el cap d'any. El cap d'any. Però els vam acostumar i llavors entre ells vaig tenir la sort que em vaig fer molta relació amb una família d'allà que tenien una botiga i un dia per Nochebuena els vaig invitar. Bueno, van sortir d'allà més content, ho van explicar als seus diguéssim d'allà i van dir sí, sí. I llavors es van apuntar més d'una família belga i llavors el dia de Nadal també vaig invitar a uns veïns que teníem, que eren belgues, i fins ara no s'escrivim molt sovint entre aquella família. Però esclar, d'escriure o no, pot ser la gran o la petita, que escriguin en flamenc perquè hi hagi, encara que també escriuen en francès. Però tinc una vida bastant allò. És un que l'he comentat a poca gent, però l'he comentat. Nosaltres, jo he sigut una persona molt inquieta, sempre m'ha agradat la cultura, sempre m'ha agradat els llibres, sempre... I esclar, vam pensar, tenim aquí dues criatures, nosaltres teníem dues, nosaltres teníem un, i vam pensar, aquí hem de formar nosaltres alguna cosa, no estem sols. Hi ha més i més espanyols aquí o més i catalans. I vam, entre allò el fin de setmana, vam reunir gent i vam dir per què no fem una cosa que portin llibres espanyols perquè la canalla no perdi l'idioma i tot això i cony, sàpiguen d'on te venen i d'allò. Cony, però sí. Esclar, llavors nosaltres no teníem mitjans. Però ens vam enterar per un valencià que estava en el García Lorca precisament i diu, hi ha l'agregadoria laboral aquí a Brussel·les. Diu, i el govern d'en Franco dona coses per als espanyols que estan a l'estranger. I vam anar dos xicots de Mataró i aquest valencià, el xicot aquest que és mort, en Canadell, que vivia al carrer Barcelona, i vam anar a l'agregadoria laboral. Van demanar audiència perquè que miraven molt, i vam anar, i quan vam entrar, el valencià surt a l'agregadoria laboral i diu, tu estàs aquí representant el Franco? Nosaltres vam quedar que no sabíem ni per on sortir, si la pell era nostra o no. I això em va impactar molt. Diu, tu representes en Franco, que eres de la CNT i que anaves amb la pistola apuntant als empresaris? Nosaltres cada vegada érem més petits. Però automàticament sentim... Aquella habitació es va tancar. Es va tancar, jo no sé com, ni li puc explicar.
però, i tu que anaves amb la pistola, tu ets un renegat, tu no sé què, això el valencià, que anàvem nosaltres, i nosaltres cada vegada més petits, perquè tenia 29 anys. Però que han vingut a... El cas és que van començar a enraonar els tots dos i vam acabar prenent whisky i fumant allà i no ens va faltar un llibre d'espanyol i van formar el grup de cultura de Francisco Ferrer Guàrdia, no sé si un mestre d'aquí de Catalunya que... Bueno, és un fet que si jo tingués la sort de viure 100 anys no l'oblidaria mai. D'aquella manera que li va dir, tu estàs representant el govern d'en Franco, tu que anaves amb la pistola que de la CNT amenaçant els empresaris i tot això. I aquell tio, bueno, al final es van parlant allà i no, però eren altres tiempos, que no sé què, que no sé quant, total que vam acabar el tio servint whisky per tot sí. Ell, allò i nosaltres dos. I com, aquest fet és per viure-ho, no és per explicar-lo, és per viure-ho. Si la silla, que, el sofà que estigués, estava, ho hagués pogut fer res així, nosaltres desapareixem d'allà. És un fet molt. Després un altre, molt, però aquest és només que arribar. Només que arribar, clar, el director de l'empresa ens porta, com que nosaltres no hem anat allà perquè sí, ens porta a l'ambaixada espanyola. I hi havia un porter que era andalús, el tio molt xamero, i diu, ¿dónde vienen ustedes? Pues venimos de Barcelona. Ah, de Barcelona? Espera un moment, aquest xico és d'allí, és de Barcelona, los atenderà ell. Bueno, esperem, diu, ja podem passar. Esperem i arribem allà, un xicot i jo, perquè anàvem per parelles, perquè la fàbrica anés treballant i no marxessin tots. I aquest xicot comença a dir, nosaltres venim de Mataró, que és de la província de Barcelona. I salta el tio així mateix i diu, estan en territori espanyol, hagan el favor d'hablar l'espanyol. I jo dic, vostè és de Barcelona? I saps què, noi? Magí, anem. I me'n vaig anar a córrer. I el director de l'empresa, que estava allà a Esperança, diu, què passa, Pascal, Pascal? Dic, ni Pascal ni res. Dic, jo aquest tio és un renegat. Aquest tio, nosaltres ens hem dirigit de la manera que si era castellà, porti's en un altre lloc, però aquí no venim més. I sí, un dia així mateix, el director. Deia, si era castellà. Pues diu, si és viu. Si ens vol portar en un altre lloc, nosaltres no tenim res, a Espanya, que no es pugui anar a la policia ni res. Només que quan van sortir ens van demanar els passaports a la frontera, bueno, i res, però nosaltres no tenim cap d'allò. Diu, atendia, monsieur, no em deixi, atendia, que vaja, va, parli. Dic, no, parli el que vulgués, però no, nosaltres no venim, no tornem a venir. I al cap d'una setmana no els va citar al consulat d'Espanya en Amberes. Ja no van anar a l'ambaixada. Són fets que són d'usos quan te trobes en un país estranger, que els mateixos del teu país no t'atenguin i t'atenguin a patades. No. Però aquell del whisky és. Parlant del llibre, llibre artístic n'ha fet? Sí. I què tal? Però ho fèiem a deshores. A deshores. Si nosaltres treballem... Oi, feien peixos, gerros, encara tinc un gerro de la casa que ho vaig fer jo. Havia sigut una època molt maca, molt maca, molt maca. Ara no hi deu ser, això. Molt maca perquè... I a Txecoslovàquia també em fan molt a Txecoslovàquia i molt artístic i molt de cristall. Perquè la bombeta era un vidre que era molt fluix. Totes les deixalles de vidre s'aprofitaven amb una mica de sosa i tot allò era un vidre que la bombeta és un fluix, però el cristall és una altra cosa més estona. I a verano Itàlia foten virgueries fa. Nosaltres fèiem de 6 a 10
i de 2 a 10, a 6, feien les 8 hores partides, perquè l'ofici del vidrier és molt dur. Però és clar, quan és jove no... Recuperàvem les 4 hores del dissabte. Per exemple, si anàvem de 10 a 2, recuperàvem les 6 a les 10, perquè llavors es treballava 48 hores. I teníem tota la tarda lliure. Anàvem a dinar, i llavors allà a les 4, la cooperativa, que era una cooperativa, ens posava un forn per fer pissapapeles, gerres, peixos, de tot el més de colors. Hi havia un tal Extrems que, no, que al principi no s'ensenyava a veure com anava. Nosaltres no fèiem gots ni tot això, no, no, fèiem coses artístiques, pissapapeles amb moltes forats, peix, grandiós, que tenia 30.000 colors, perquè el vidre lo passaves, hi havia el vidre estès aquí, i llavors tu lo passaves el vidre ben calent, pues, i llavors al forn anaves fent la figura que tu volies, o si volies fer una gerra, llavors amb un ferro anaves fent la boca, i però érem joves, que teníem 20 anys o 21, i ens agradava molt. Aprofitàvem el dissabte. Està? No, Per el que volíem, sí, passaríem moltíssima estona. Sí, perquè... Passaríem moltíssima estona perquè segur que té moltíssimes coses per explicar. No, la meva vida ha sigut molt... Però és que, com ell era baix, me'n vaig retirar a 64 anys i vaig estar 8 anys a l'Ajuntament, de conseller del 83 al 91, i no vaig voler seguir perquè jo no vaig deixar mai el treball. Mira, no em pagava l'empresa, l'Ajuntament no em pagava, em donava 5.000 peles al mes, del 83 al 91. Hi havia en Manel Mas, que llavors, i jo havia treballat amb el pare de Manel Mas, a Can Maró, que treballava a l'oficina, i seu germà, en Jaume. I vaig entrar en el 83, en representant de l'UGT de Catalunya. I el 91 vaig dir, saps què, Manel, dic, em falten 2 o 3 anys per retirar-me, dic, busca't un altre, diu, si no, no, ja està bé, perquè cada dia a les 6 del matí hi reunions aquí, els plens sorties a quarts d'una, a la una, dic, ja tinc 60 i pico d'anys. Estava a Rocafonda, a la conselleria. Tenia una secretària que ja estava tot el dia i jo quan plegava a la tarda, pues anava. Sempre feia de 6 a 2. I també és còmic. Quan el primer any que vaig estar a l'Ajuntament, el secretari, el senyor Fonés, va tenir que fer un paper conforme a mi no m'ho podien privar de pagar de l'empresa. Però és clar, com estava la Comissió d'Interior, pues a vegades teníem amb la policia, teníem d'estar en allò. I al final de l'any em diu Pasqual, que ho sento molt, diu, però em deu 105 hores. I què diu? Vostè no té un paper... Diu, sí, que jo no puc privar-te de que el dia que hagis de plegar, plegar. Diu, però a tu em deu 105 hores. I jolín, a més de cabrejat i tot, a més de cabres. I bueno, diu, ja me les recuperes, diu, com puguis, i bueno, ja les recuperaré. I les vaig... Diu, si siguessis de Convergència, diu, no te les faria recuperar. Diu, però com no és de Convergència, me les has recuperat. Després es va portar molt bé, perquè teníem d'acabar una feina i estava a mitja hora i deia, apunta't 1 hora, Pasqual. O una hora i quart i deia, apunta't 2 hores. Després es va portar bé, però aquestes paraules no les faig. Per això dic que ja tindria moltes d'explicar. No. Gràcies a vosaltres i estic disposat. I una cosa, no, em vaig retirar i vaig dir, s'ha acabat, no vull saber res de política. Però carai, a cada 3 mesos ja he dit, i collo, si això no el retiro jo moro aquí, i dic a la dona, dic, si això no el retiro me'n vaig a treballar.
estic més bé treballant que no pas aquí, el tinc una, només que la caixa tonta i llegir tots els llibres que tenia a casa. Dic, bueno, no és. I va, et llamo en Manel i li dic, escolta, busca'm una feina que estigui bé. Que, per entretenir-me. Diu, ui, t'està...